fa especialment feliç i et diria que quasi hasta m'emociona. I en aquest sentit us vull donar les gràcies i vull apuntar-ho com a mèrit especial a destacar. Em sembla importantíssim i la gent n'ha de ser conscient. Estem parlant d'un dels millors textos del teatre anglès contemporani. Perquè, atenció, al públic se li preguntava en aquesta enquesta quina és la funció que més t'ha agradat de totes les que has vist. Se li preguntava que digués només un títol, no? El fet que Jerusalem es colés entre les 10 parla molt bé de la potència que té, perquè deixa com es diu a vegades, literàriament un recuerdo indeleble, no? Quan vaig rebre la vostra notícia dient que estàveu ja treballant a Jerusalem, em va semblar de cop i volta que hi havia un grup de bojos molt atrevits, molt agosarats, però en positiu, per ficar-se de cap amb una funció com aquesta, que és, crec, una de les funcions més difícils de fer del teatre contemporani i de tot el que jo conec del que s'ha escrit en els últims anys. I això vol dir, què vol dir? Que és una oportunitat única, que ningú s'ha de deixar perdre la possibilitat de veure aquesta funció en els dies que la representeu, i en aquest moment jo el que diria és que desitjo, com a professional del teatre, m'agrada molt la paraula amateur, que podríem traduir com a amant del teatre, no? Com a amant del teatre com vosaltres, jo el que voldria és que aquesta funció la veiés, si vosaltres la feu com la feu, la major quantitat de gent possible. De seguida vaig identificar el personatge central amb alguna figura, el que els anglesos diuen bigger than life, o sigui, més enllà de lo humà, no? Allò era molt bé, aquell personatge és molt més que un personatge. Em vaig enamorar d'aquell personatge. Aquell personatge va sortir de l'escenari i em va agafar així, em va portar cap a dintre l'escenari, em va semblar que de cop a volta estava veient quasi un personatge shakespearià. I a mida que el foco que jo vaig crear en aquest personatge central que comença la funció i que és el protagonista de la funció, es anava ampliant i anaven entrant personatges nous, la sorpresa era cada vegada més gran. El que hi havia a l'escenari era tan potent, el llenguatge, la valentia de l'autor de presentar aquelles situacions extremes, aquells personatges que, segons com els veus, semblen uns perdularis, però al mateix temps semblen uns il·luminats. La traducció que he llegit, per això us la vaig demanar, em sembla fantàstica, i mira que no és gens fàcil de traduir, perquè està plena de modismes molt col·loquials, perquè hi ha personatges que parlen d'una manera molt culta i molt elevada i uns altres que parlen d'una manera quasi en un argot barrio bajero, i quasi la traducció respecte a això i ho fa molt familiar a l'espectador, amb un català, amb les equivalències en el català. Em sembla fantàstica traducció. I estic desitjant veure la funció com a espectador i disfrutar-ho, perquè estic segur que ho disfrutaré molt.